fet m'han agradat molt i tinc moltes ganes de participar en el projecte. De fet, he fet cant en un lloc, dansa en un altre i interpretació també en un altre lloc, i aquest projecte és una oportunitat per poder-ho ajuntar tot. Perduts, i aquest projecte és molt diferent. Aquí hi ha un encarregat per ball, per cant, per interpretació, i bueno, és bastant més professional. Jo prefereixo que he vist que mentre fèieu tots per l'un i un per tots, això que s'allarga la nota, hi havia un que feia tots i se n'anava. No, és quedar marcat. No, és deixar-ho marcat. I un per tots. Acabem la nota i quan acabem de dir el tot, doncs s'acaba la nota i llavors marxem. El primer dia de cant ens vam espantar una mica pel que vam sentir i el que vam veure, però bé, s'ha anat reconduint i estem bastant satisfets de com han funcionat les coses. Bueno, doncs és una llàstima que el David hagi tingut de marxar ara. Com ha anat l'assaig? Bé, molt bé, la gent s'ha sobreaplicada i ha anat molt bé. I saps allò que dèiem de l'Eric i l'Arnau, de que no sabien ben bé el què? Doncs jo els trobo molt bé, superadaptats, i en el paper els escau de meravella. Sí, no? Sí. Tenim un problema, però ara. El Martí, de xarxes socials, ho ha de deixar. A més, és una feina constant i no s'hi veu. I ara què? Parlant clar, la gent ens dona diners, nosaltres a canvi els donem quotes de soci que aniran en proporció, suposo, a la quantitat de diners que tu dones. Hauríem d'establir també que, depenent de l'import que ens donin, seria això que dèiem, o una quota, o dues, o tres, o quatre, o cinc, no sé quantes, més algun petit detall, no? Per exemple, jo dono 10 euros i els donarem una quota de soci. I dintre la quota de soci és com una entrada, no? Però no és una entrada. Exacte. Formen part de l'associació, en part, però a sobre tenim com un dret a una entrada. Però els hi surt més beneficiós. Juntament amb quotes de soci podem incloure detalls, tipus una copa de cava, per exemple, per l'estrena i la preestrena, imants, no sé si ets fan dels pòsters, la música del musical gravada en un CD, una exclusiva, i llavors totes aquestes agrupacions de coses podríem anar establint. Si pagues tant, doncs això. ¿Puedes estirar la pata aquí delante con tus compañeras? Perfecto. Ha estat un moment molt dur perquè el Ferrer és una peça clau.